I una de les coses que sí que podem veure a simple vista està ple de sediment i d'algues, i això és degut a que els peixos es van menjant tots els insectes que de manera natural es menjarien les algues que creixen sobre les pedres. Són una trentena de mestres de primària, majoritàriament de centres escolars de la Cerdanya, rebent formació. Aprofiten els coneixements d'un científic per aprofundir en aspectes de la natura, concretament en els sistemes aquàtics de muntanya. Una experiència que els servirà per millorar en l'ensenyament i planificar sortides a la natura. I quan el riu es va contaminant, ja no n'hi ha, van desapareixent. Després de passar el dia entre llacs de muntanya, els professors assimilen nous conceptes que en determinats casos els trenquen els esquemes. Desmuntar moltes idees que tenim preconcebudes o que s'instal·len i que les donem per certeses i que es desmunten quan parles amb científics. I han pogut comprovar que en els estanys naturals, és a dir, sense peixos, les aigües són més transparents i la biodiversitat és més gran amb la presència d'alguns crustacis singulars com aquest. En canvi, els estanys on s'han reintroduït peixos com el barb roig són més tèrboles en predomini de les algues i les plantes aquàtiques malden per sobreviure. En sessions teòriques i pràctiques, al llarg de 3 dies, els mestres han estat alumnes. Eugeni Rius, TV3, Meranges. Material en suspensió que hauríem de mirar al microscopi per veure què és.